20 anys de música, de cultura, d'esforç, de somnis compartits, de mercat ètnic, de sopar multicultural, de somriures, de nervis, de concerts, de tallers, d'actuacions de tota mena. 20 anys de festa, d'estiu, de festival. 20 anys de paupaterres. Sons d'arrel tradicional i nous corrents de fusió conflueixen a Tàrrega el segon cap de setmana de juliol per a la celebració del Paupaterres. 20 edicions carregades de música, esforç i il·lusió l'han convertit en el festival de música de referència de les Terres de Lleida, superant, any rere any, el nombre d'assistents. Nascut l'any 1998, el Paupaterres sorgia d'una colla d'amics com altaveu multicultural per acostar el folklore sonor amb un atractiu embolcall de festa per a tots els públics. Al llarg de 20 anys hi han passat gairebé 200 formacions musicals, de tots els estils i gustos, però el Paupaterres no és només música. El Paupaterres és un festival on les activitats són obertes a tots els públics, gratuïtes a primera hora i de pagament a partir de les 11 de la nit. Amb una programació orientada a infants i adults, targarins i forasters, la música es fusiona amb una gran varietat de continguts i disciplines, circ, artesania i gastronomia. Més de 10.000 persones desfilen cada any pel recinte del Festival Paupaterres, que després de 20 anys ha esdevingut cita ineludible de l'estiu targarí i de les Terres de Ponent. Organitzat per una associació sense ànim de lucre, el Paupaterres és possible gràcies a la inestimable ajuda de voluntaris, patrocinadors i col·laboradors, i sempre amb el suport de l'Ajuntament de Tàrrega. És per això que necessitem el teu suport per poder continuar creixent any rere any. Construïm entre totes i tots 20 anys més de Paupaterres. I aquest any, què? Encarem la 21a edició del Paupaterres amb més ganes que mai. Els propers 12, 13 i 14 de juliol comptarem amb les actuacions de Corronzi, Discípulos de Otilia, Miau, Lágrimas de sangre, Búhos, Luarna Lubre, Sense sal, David Hilliard, El sobrino del diablo, La Terrasseta de Preixens, Raúl Beneites, Bemba Saúco. Pupiles, A més de sopar a la fresca, paradetes d'artesania i, és clar, el Paupa Kids. Estigueu atents a les nostres xarxes socials perquè anirem anunciant més novetats. Però per aconseguir-ho necessitem la teva ajuda. Pots fer-te voluntari i viure el festival des de dins, o col·laborant econòmicament comprant la samarreta del festival. Comença el compte enrere.